Els peus ja estan a punt, estan cuitats. Jo sóc na Cati, de Sineu, i la cuinera és Antoreo. I ara començarem amb el sofrit. Tenim... Nosaltres ho farem avui amb una grixonera, com feien les predines. Posarem oli, que sigui generós d'oli. El plat que cuinarem avui és els peus de porc. Ara ja anirem ni entrant la ceba. Més em manco una cebeta així grosseta. Els hem cuinat, si els cuinam amb olla a pressió, en tres quartets, més o manco, pot anar bé. Si és una olla normal, pues, si mateix tarda unes dues horetes, més o manco. Les posem a cuinar, posam una grapadeta de sal, i si ja podem posar un prevet coent, també, perquè aquesta recepta ha de ser coventat. Ara esperarem un poquet que s'oli comenci a fer sofregir. Vaig començar a fer feina, vaig anar a una cuina i res, comença després per escurar, rentaplats. I arrel d'aquí aprens a cuinar, t'ensenyen i vas aprenent i ja no te dones compte i estàs dins d'aquest món. I fins al dia d'avui, si mateix ja fa quasi 25 anys, sense fet i fet. Bueno, ara hi posarem dos prevets coventats i ja anirem a posar un poquet de sal. Prevet bon. Ara ja comença ja a sentir renovat de sofregit. Jo som una persona que no faig les receptes mai així com me diuen a vegades. Bé, no hi poso, per exemple, no sé, cuixot, bueno, jo l'hi posaré. No hi poso això, jo n'hi poso. Vaig innovant un poquet de la meva manera i són un poquet, pues, ja, receptes només que hagi fetes per jo. Ara ja tenim la ceba que ja ha mullat la seva aigua, que diguem, la fregideta. Tenim el pastanagó, però han dos pastanagons, jo ja els he duit picadets perquè millor picat així petitet. Deixant-se fregir un poquet i ara, mentrestant, pues, poden tenir botifarró. Botifarró, pues, per posar un, dos, el gust de què vol agradi més. Aquests botifarrons són de Can Felip, d'una carnisseria de Sineu. Si ho voleu posar picant, podeu posar picant, perquè ja vol dir que és un plat que ha de ser picant, ja van el gust des que sigui, de vosaltres mateixos. El secret és fer un sofregidet que vagi fent lento, a poc a poc, perquè la cuina mallorquina té això. No has de frissar, perquè són... La base és el sofrit del menjar mallorquí. Ara ho deixem un poquet així. Ara ja hi podrem tirar un poquet de vi sec, un raet. És una recepta que la tenim a la carta i qualsevol dia que vengueu pues, la podeu venir a provar, mentre esteu convidats a fer-nos una visita. I és un plat que és més d'hivern, perquè és igual que els callos també són plats de més d'hivern. I ara pues, és un plat que se demana bastant, el sofret i això se demana bastant. Ara ja tenim ben sofregidat i posarem un poquet de molla, molt de picada, molt de les nostres. Seguim amb el sofregit. Ara ja hi podem posar domàtiga.
De matí podem posar un parell, 4 o 5 oradetes. I ara hem fet una munyaca que deien altres a un ramat i hem posat, són herbes, són coides d'aquí, de la finca, i hem posat llorer, morduix i tomillo. Que això, les herbes també són molt importants en aquest plat. Tenim el sofritet a punt i ja passarem a posar-li el pèl de porc, que tenen una pinta. Sabem que quan estan ben cuitats, com podeu veure la textura que tenen, i els gelatinosos que estan, que estaven, clar, són rígids i ara ja estan, pues a punt. I llavors anem posant del mateix brou, anem posant a dins la greixonera fins que tapin els peus. Perquè el que ho fa bo, perquè és la gelatina el que ho espesseix, perquè si posa l'aigua, clar, no tindria gust de res, perquè els peus necessiten substància. Així pot anar bé. I ara hem de seguir que bullin una estoneta més, i rectificar, anem posant un poquet més de condiment, un poquet més de sal. Prova bo. Llavors, una picada d'all verd, també. I és anar provant. I millor si les feis d'avui per demà o inclús dos dies, que reposin, perquè són molt més bons. La cuina aquesta té això, que passen dos dies quan més bo és, igual que un cuinat, igual que uns escalduns. I ara esperar que arrenqui el bull i ja les tindrem a punt per provar-los. Ara ja hem bullit una estoneta, un quartet, més o manco, ja podrem apagar foc i ja anirem a emplatar. Tenen una pinta, no sé gira aquesta, cercarem un trosset de botifarró. I aquí ja tenim el nostre plat. Si vos convidam a que vos passeu per Sant Toreu de Sineu, el proveu i ja m'ho direu menys que tal. Bon profit i moltes gràcies.